a la primera elecció de la Pubilla i l'Hereu de la comarca de la Selva. Va ser precisament en aquest moment quan va néixer la iniciativa de proclamar la Pubilla i l'Hereu comarcal de la Selva, per donar la visibilitat i l'empenta que els nostres pobles necessiten i perquè tot el país vegi que el pubillatge té un futur dins de la comarca. Molt bé, som-hi doncs, vinga. L'Hereu comarcal de la Selva és... Un moment, no t'embaris. Abans de conèixer els nostres representants, no creus que hauríem de donar la benvinguda a tots els hereus, pubilles, dames, fadrins i cavallers que avui ens acompanyen des de diferents poblacions de Catalunya? No, home, no ens ho dic, tirem pel dret. Vinga, va. No, Jordi, si tenim un guió és per seguir-lo. No, sí, cert. Des de Sitges, Sònia Ramírez, Pubilla 2012, acompanya Millet Esteban, membre del Pubillatge de Sitges. Des de Súria, David Rodríguez, Hereu 2012, acompanyat d'Enric Sosa. Des de Navarcles, Laura Pérez, Pubilla 2012 i Carles Serrano, Hereu 2012. Des de Manresa, David Garriga, Hereu 2012, i Helena López, Pubilla 2012. Des de Sant Pol de Mar, Anna Argai, Dama 2012, Ariadna Serra, Pubilla 2012 i Marc Vila, Hereu 2012. Des de Canet de Mar, Estela Vila, Pubilla 2012, acompanyada de Rocío Casado, membre del Pubillatge de Canet. Des d'Arenys de Mar, Marta Serrano, Pubilla 2012 i Emont Puigverd, Hereu 2012. Des de Tordera, Jordi Serra González, Hereu 2012 i Mariona Lozano, Pubilla 2012. Des de Calella, Mireia Borca, Dama 2012, acompanyada de Toni Borca. Des de Calella, Cito Montoya, Hereu 2012, acompanyat de Laura Carles. Des de Vilassar de Dalt, Taís González, Pubilla 2012, acompanyada de Gil Vilarrasa. Des de Figueres, Oriol Gómez, Hereu 2012, acompanyat d'Aitor Medina. Des de Vilamarets, Aleix Altiriano, Hereu 2012 i Carles Socarrats, Pubilleta 2012. De Breda, Marc Prat Vilà. Hereu de Breda 2011-2013, Susana Ortega, Pubilleta de Breda 2011-2013 i Joel Codina, Hereuet de Breda 2011-2013. I des de Massanet de la Selva, Adrià González, segon cavaller 2012. Des de la comarca del Maresme, Natàlia Esquilera, Pubilla 2012, Marcel Fernández, Hereu 2012 i Nagore Batxiller, segona dama 2012. Des de la Catalunya Central, trobem a l'Helena Moros, primera dama de la Catalunya Central 2012. Pubilla de les comarques gironines, Judit Buixeda Peña. Pubilla de les comarques barcelonines, Anna Terricàbies Mateu. Pubilla de les comarques tarragonines, Elisabet Castel i Manferrer. A l'Hereu de Catalunya, en Pol Vila i Oriol. A la Pubilla de Catalunya 2012, Nòrcic i Rius. Candidades a Pubilla. Aida Herrera, Pubilla de Vilobí 2012. Aina Soleil, Pubilla de Vidreres 2012. Berta Roca, Pubilla de Breda 2011-2012. Carla Costa, Pubilla de Ribellons de la Selva 2012. I finalment, Estel Pubilla, Pubilla de Massanet de la Selva 2012. Des de Vilobí d'Onyar rebem a l'Albert Vinyetes, Hereu 2012. Eloi Selva, Hereu de Massanet de la Selva 2012. A continuació, demanaríem a la Pubilla Comarques Gironines, Judit Buixeda de Figueres, Lara Empordà i l'Hereu de Catalunya 2012, Pol Vila, de Porreig, al Berguedà, que ens dirigeixin unes paraules. La comarca de la Selva ha aconseguit proclamar el pubillatge comarcal. Avui veurem com dues persones fantàstiques tindran l'oportunitat de gaudir durant un altre any sencer d'aquest regal i de portar el nom de la comarca de la Selva arreu de Catalunya. En aquests temps que corren,
ens uneixen a tots com a poble i com a la nació que som. Catalunya és el país que coneixem gràcies a unes característiques pròpies, equilibrades a parts iguals entre la geografia, el relleu, el clima, els valors i la cultura. Els Segadors, Montserrat, la llengua catalana, el Montseny, les platges banyades pel Mediterrani, l'esperit treballador i vestit, la ment oberta, la sardana, les ribes dels nostres cabrosos rius. Tot és Catalunya, i Catalunya no seria sense aquest. Així mateix. I un cop hem escoltat a l'hereu i la Pobilla, a l'hereu de Catalunya i la Pobilla de Girona, ha arribat ara sí el moment més esperat. El moment en què coneixerem els primers representants de la comarca de la Selva, que durant un any aniran a aquesta banda i aquesta faixa com a ambaixadors de la nostra comarca arreu del país. Hereu de la comarca de la Selva 2012, Albert Vinyets Espigol. De la comarca de la Selva 2012, Aina Soler i Mateu. Ara que ja coneixem l'hereu i la pobilla de la comarca, és el moment que ens expliquin les seves primeres sensacions. Doncs, molt bon dia a tothom. M'han impressionat. Però, doncs, dic que estic molt contenta de poder començar amb la representació aquesta comarcal, que és el primer cop. I bé, intentaré fer el millor que pugui i dic que moltes gràcies per ser. Jo com a meu company no tenia res pensat, avui ni sabia que faríem això. Com m'han dit, he acceptat, per suposar. I moltes gràcies a tots per ser aquí i espero que ens veiem. De les funcions catalanes, entrem aquí al Parc de Caleta, que és un record commemoratiu de la proclamació de Catalunya. Paraules d'agraïment, perquè això va ser una iniciativa sortida des de Brega, que em venien des de fa anys per voler-ho fer amb la Teresa, hi havia Massanet amb en Josep Maria també, i sobretot els nanos, i jo els dic pobillos, no s'enfaden quan els dic així, però són els pobillos que ells, amb la iniciativa han volgut tirar endavant això i ens van venir a veure en el Consell per poder-ho fer, no? Llavors, a partir d'aquí vam iniciar tota una sèrie de reunions amb diversos ajuntaments on teníem l'hereu i pobilla. A molts, com ho puc manifestar l'Albert, ben bé això del pobillatge, encara no ho acaben d'ubicar, no ho heu vist del tot, i tots ens semblava una miqueta a vegades novedors, però alhora interessant per poder municipis on no hi és. Felicitats a tots i a totes, gràcies per avui